Bé, si hi ha alguna beguda valenciana i efectiva per a refrescar-nos és, sens dubte, l'horchata. Avui hem assistit a la plaça del Mercat de València a un tas d'horchata ecològica i també de productes derivats de la xufa. Volen saber de quin es tracta, de quins productes estic parlant? Vinga, no us vaig a fer esperar més, que fa molta calor. Anem allà. La xufa valenciana amplia el seu mercat. D'ella ja no només s'extrau el líquid batejat com horchata. Ostras, ¿está una cerveza de chufa? ¿Cervesa de xufa? Cerveza de chufa. ¿Pero això és possible? Es posible, hasta la víbora. Fa gust a cervesa normal. Sí, digamos que la chufa lo que le aporta es un dulzor, sí que se nota que es més dolça en la entrada en boca, Cert. pero bueno, no se va molt d'una cervesa convencional. Té menys graduació alcohòlica i és ecològica. Anem a donar a provar la cervesa a veure si la gent sap de què està feta. Pruébela. A ver si usted me puede decir de qué está hecha. Cebada, puede ser. Bueno, ¿No? pero sabe a cebada, ¿verdad? Sabe a cebada. Pues es de chufa, valenciana. Chufa valenciana, bueno, me encanta. La cervesa és totalment ecològica, però també la farina que estem veient així, no? Exacte, és farina bueno, de la xufa que collim nosaltres en l'Horta Nord i bueno, és simplement xufa molta i té les aplicacions que pugui tindre qualsevol farina normal. Què vols dir? Que poden fer pastissos, poden fer pa, poden fer coques, el que faci falta? Exacte, per exemple, pues les rosquilletes, la coca de llanda és espectacular. I per si fora poc, ara també poden trobar oli verge de... Adivineu-ho? De xufa. Taste, taste. Això, claro, és que és ecològic. Per al colesterol i per a tot. Entonces esta combinación Señora. enchufa, ¿no? Enxufa. De categoría. Riquísimo, Riquíssimo. riquísimo, es el mejor del mundo. De la xufa no es pot treure només horchata, es pot fer moltíssimes més coses. Estem veient-ho. Sí, la xufa és un producte del que se poden extraure multitud de coses, és molt versàtil i S'ha d'aprofitar. Claro, i les seues propietats hi ha que aprovechar-les de la major manera possible. I la Així estem veient de quina manera. Sí, la major manera possible és en diferents productes. Horchata, oli i cervesa autènticament valencianes i naturals.